El cangur Gaspar. El cangur Gaspar és un gran doctor i es prepara per treballar. Es posa la bata, les ulleres i obre bé les orelles per escoltar els seus pacients. Què tens, eruga peruga? Tinc mal de gola, doctor Gaspar. Què he de fer? I el cangur Gaspar li diu: Peruga, posa't una gorra i una bufanda. Gràcies, doctor. El llangardaix Gregori li pica la llengua i té el nas vermell i boterut. El cangur Gaspar li recepta gotes de regalèssia. Gràcies, doctor. Li diu el llangardaix. Ai, doctor Gaspar, em fa mal el llombrégol. Diu la gata gatona. I el cangur Gaspar li diu: El llombrígol se't curarà menjant una figa al matí. Gràcies, doctor. A l'oca Garibaldi li fan mal les galtes i el cangur Gaspar li mana: Prou de menjar dolços. D'acord, doctor, li respon l'oca. El gall gallarús diu que té mal de cor i el cangur Gaspar li ordena: Pren una guspira de llimona i 3 gotes d'aigua de pluja. Gràcies, doctor, respon el gall. Ara, a l'eruga, al llangardaix, a la gata, a l'oca i al gall ja no els fa mal res. Per això se'n van plegats al llac a jugar i a sentir cantar les cigales. Gràcies, doctor Gaspar.